Ens trobem a la plaça de l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres per celebrar una figura molt important pel nostre poble, Nicolás Alfaro Brieva. Por conmigo les coses que em vas dir. El teu amor, el meu verí, una part de com floreix a dins. El meu amor, el meu destí. Per això avui us presentem aquest concert, preparat per l'alumnat de segon d'ESO, on la música serà la nostra manera de recordar-lo. No vull creure que al final s'ha decidit ser al fons som la veritat de tot el que ens ha passat. Som la sort de seguir aquí. El seu llegat continua viu. Més de 100 anys després, la seva obra i la seva manera d'entendre l'art encara formen part del nostre poble. Alfaro no només pintava paisatges, sinó que també intentava transmetre emocions. Estic molt guai, potser més que mai, perquè es pot